Avui a Ets el que menges entrevistem en Marc Martínez, que aquí una servidora el segueix des que era petita i per tant és tota una oportunitat haver trobat un fil conductor i l'excusa per entrevistar-lo a Ets el que menges des que fa poques setmanes vaig descobrir que s'alimentava saludablement i que per tant forma part d'una de les prioritats de la seva vida, la cuina sana. Marc, què tal? T'enganxo en un moment, a més, molt important de la teva carrera professional. Sí. Bé, hola, què tal? Bon dia. Ara parlarem d'alimentació. Un dia maco. Un dia molt maco. Parlarem d'alimentació, parlarem una mica de tu, del teu tarannà, però el punt de partida és que estàs gravant... Ens assemblem una mica. Ens assemblem una mica. Sí, jo t'he estat allà... Ah, sí? Clar, abans de... Tu no ho fas amb mi? Sí, clar. Doncs jo amb tu també. Està molt bé, això. I Déu-n'hi-do, No pares, I tu tampoc, Ara faré jo l'entrevista. Jo no paro. Tu no pares. Soc hiperactiu. Ara pararàs durant uns anys i et concentraràs una mica. Ah, sí? Expliquem fins on puguem... Què més voldria? Expliquem fins on puguem que Marc Martínez ha estat fitxat per Netflix. Perquè quan fas un... Sí, estic en una sèrie. En una sèrie. Que puc dir poca cosa de la sèrie perquè... El títol el podem dir? Sí, es dirà H. La dona que t'acompanya en algunes escenes la podem dir? Sí. Adriano Ugarte. Sí, tot el que ells han publicat és el que nosaltres podem... Però jo, com soc molt boques, m'estimo més no dir res, saps? Perquè segur que la cago. De fet, parlem de Netflix i d'H amb en Marc Martínez, perquè aquest va ser el punt de partida d'una nutricionista del nostre equip, que és la Jordina Casademunt, a qui vas anar a visitar perquè et volies engreixar per fer aquest personatge. Sí. Que no sé com va arribar a la teva vida la recomanació que deixis a veure la Jordina, això ho desconec i podríem començar per aquí també. Sí, doncs gràcies a contactes de l'amic de l'amic, saps? I llavors em van parlar d'ella, que em podia ajudar, la Montse Reus, que també es dedica a aquests temes, i vam fer un win-win amb la Jordina. Bé, jo li vaig explicar de què es tractava. Quan fas un personatge, doncs hi ha tota una part que molta gent que no s'hi dedica desconeix, que és també la forma, no només el text, que ha d'estar ben escrit, perquè el guió és la clau, sinó la preparació del personatge, et vesteixen uns altres, però tu també pots moldejar també el teu paper. I a mi m'agrada molt fer-ho. Això és molt interessant. Tu dius que tu vas a buscar el personatge, d'alguna manera. Sí. Per tant, ningú et demanava, per exemple, que t'engreixessis en aquest personatge de Netflix? Vas ser tu que, llegint el guió, vas interpretar que aquest personatge, per fer-ho bé, tenia aquestes necessitats? Ho diu el guió, quan surt el teu personatge, el teu nom, el meu es diu Arístides. Jo quan vaig llegir Arístides, busques allà, saps, Arístides, és meravellós. El nom ja t'està dient moltes coses del personatge. Si tu et dius Glòria, saps, és Glòria, saps? O Carme, no té res a veure. Arístides, doncs, està definit en el personatge, el guió diu, és així, entra un senyor... Llavors, són dades que per mi són molt importants. I després has de llegir tot el guió i et dona una sèrie d'inputs, coses que diuen els altres personatges, i això va confegint el teu personatge, no només la teva idea o la del director. De fet, el director em va dir, estàs perfecto. Bueno, per alguna cosa et devia agafar. Jorge Torregrosa, el diré. I el Jorge devia pensar, si vull en Marc Martínez és perquè en Marc Martínez, així com jo el tinc al cap ara, ja m'està bé, no? No, perquè ell no em coneixia personalment i em va veure en una prova. I jo, per fer aquella prova, jo vaig anar al degüello, saps?, per fer el personatge, una prova intensa. Doncs ja, per la prova, em vaig estar preparant 2 dies, intensament, fent peses, per exemple, i vaig, el que se'n diu en el mundillo, fer hipertròfia. La gent que sàpiga de què va, i si no ho busqueu, una hipertròfia muscular, una congestió muscular que fa que jo sembli el doble. En 2 dies ho vas aconseguir? Sí, en un matí ho puc fer. Què? Sí. I fent peses? Sí. I de cop i volta estàs molt més muscular? No, això no ho pot fer tothom, jo perquè soc un amic, soc un superheroi, i això m'ho van dir una vegada, amb una massa muscular, doncs amb molta fibra
vermella, a veure, no la vull cagar, vermella, i de seguida m'inflo. Vale. Després, més endavant, quan em van triar, el dia que m'ho van dir, estava en un restaurant, això és molt divertit. Clar, va ser molt important i això passa poques vegades a la vida. Et recordes del dia del restaurant, amb qui estaves? Tota la vida, és un moment... Es queden gravats a foc, aquests moments. Hi ha moments de la vida que no saps per què, que no són tots no són els grans moments importants. De vegades, aquest ha estat un moment molt potent, sí. Però de vegades són coses que... I te'n recordes del dibuix de la paret i del color i de l'expressió del teu fill que va fer... És increïble, i queda allà, en un lloc de la memòria. Doncs jo estava en un restaurant i vaig rebre el missatge de la directora de càsting i vaig pensar, bueno, ara em diu... Però tenia esperança. I quan vaig fer així, dic, bueno, ara em diu que no, que gràcies, no? Gràcies, que la propera... T'ho va dir per WhatsApp? Un WhatsApp, sí. Que guardaré sempre. Sí. No et va trucar, Va ser per WhatsApp? No, tens raó, sí. M'hauria pogut trucar, però la veritat és que... Te han cogido, Marc. És tuyo, el paper és tuyo. Sí, una mica així, sí, molt directe. I quan el vaig obrir i que hi havia tac, saps aquesta gent que jo no ho faig mai perquè soc persona major, però la directora és més jove, de càsting, i envia els missatges, pam, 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 pip, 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 com el meu fill, que et diu, papa, va saltant, que avui... No ho suporto. Doncs em va enviar molts missatges i sí, jo... Que sí, que estàs en la sèrie, que t'han cogido para tal. Vaig fotre un crit, com de Wallace, saps el personatge aquell del Mel Gibson? Sí. I la meva companya, la Sara, es va quedar, bueno, contenta perquè ja es va espantar, però sabia que passava alguna cosa. Vaig deixar el mòbil allà i estava en un restaurant allà a l'Empordà, amb un xiringuito, no a la platja, al nostre poble, i vaig córrer com un camp de futbol, cridant, I tota la gent del bar em mirava com, hòstia, què ha passat amb aquest paio? Soc conscient que vaig espantar la gent, però... Bueno, i ets conscient que ets conegut una mica, que quan fas això enmig d'un camp de futbol per molta gent és en Marc Martínez que ho està fent, però no passa res, No tant, no et pensis. Està bé, què li ha passat a en Marc? No tant, no tan conegut. No? No. Per mi formes part una mica de la... Sí, per una mica sí, i per tu, no? Per tu. Bueno, i per molta gent, potser de la meva generació, Sí, això sí. A veure, el que sí que és cert és que per un grup, no? Per uns seguidors, però són més gent com tu doncs, que ja et segueix. Això sí. Bueno, que de petit ja entraves a casa nostra. Sí, però són seguidors, són gent que són fans i molt propers. Ara tu m'ho dius i llavors doncs, es crea un vincle, encara que no són gent que jo no conec, però que si t'han seguit, han vist els teus treballs, podríem anar a dinar i ja està. Perquè hi ha una afinitat. Sí, a mi em passa igual. Jo, quan veig un actor de tota la vida que he seguit, jo igual li dic, hola, no ho faig mai, però si hi ha aquesta cosa de pel·lis i d'obres de teatre i tal, hi ha una cosa que ens uneix. Però l'altra... Jo soc dona de ràdio i sempre he pensat que el Marc Martínez també havia d'estar a la ràdio, que ja ho has estat. No, a mi m'agradaria fer ràdio. Però... És la meva... M'ho pregunten... Tens un do per comunicar i a la ràdio, on t'he escoltat i he estat en programes on t'hem entrevistat, et punxàvem el so de taula, entraves per la taula de so i dèiem és que sembla mentida que sigui actor, perquè hauria d'estar fent ràdio, una veu... És el meu somni, Mira, si la càmera ho... Mira, els pèls de punta. M'agrada molt la ràdio, però no he tingut mai ofertes per fer un programa. Però jo seria feliç a la ràdio, de veritat, Perquè, clar, comunicar és important, però la veu, només la veu, i no tenir la capacitat, la possibilitat de la gestualitat, és un miracle. És un miracle. I són professions una mica semblants. Sí, clar, però... Perquè som comunicadors, al final. Soc molt aficionat a la ràdio, l'escolto molt, la ràdio. Tornant a H. H.
tornant a Netflix, vas anar a la Jordina i li vas demanar que et volies engreixar, perquè l'Arístides tu creies que havia d'estar més muscular del que ho estava. I la guionista també, la directora, la showrunner, que es diu ara, que és la Verónica Fernández, també ho diu la lletra, o és que ho diu allà. Llavors tu... I què et va dir? Què et va dir la Jordina que havies de fer per engreixar-te 4 o 5 quilos? Jo ja havia començat. Jo li vaig dir, estic fent coses bé, em va dir, sí, vés en compte, i al final dic, em pots fer una dieta seriosa? Tu et volies engreixar, però no volies fer-ho amb hidrats, a lo bèstia i amb aliments no era engreixar insans. No, perquè he d'anar en compte perquè jo tinc certa intolerància al gluten, que això ho vaig descobrir quan vaig fer nit i dia, que també vaig haver de canviar físicament per fer aquell bomber que feia triatló i que físicament era molt potent, perquè jo estava molt deixat. I després de l'estiu encara més, estava molt laxa, no? I amb una panxa de cervecera potent, no? Soc prim, però tenia butxe, panxa, no? I de seguida ho vaig arreglar, però gràcies a descobrir aquesta intolerància al gluten. Al deixar el pa, menjava molt de pa, fa 3 anys i mig, i cervesa. De seguida vaig buidar. I vas aconseguir mantenir-ho? Sí, perquè no era... Perquè és molt difícil deixar el gluten, és molt addictiu. Sí, ho vaig deixar. Del tot? Durant un temps, del tot, radicalment, perquè tinc molta força de voluntat per a aquestes coses. Quan tinc un objectiu, no hi ha... Qui t'aturi? No, Capricorni i Lleó és allò, vull això i cap allà. Però després, saps allò, unes torradetes d'aquelles vas a un restaurant i fan una olivada i aquelles torradetes de pa blanc, però també t'he de dir que quan el pa és de massa mare i és un pa de poble bo, no em sento tan malament. No, clar. Quan és una merda de pa, d'aquells de... De gasolinera, que jo dic. Exacte. La baguette d'aquelles de panificadora, no es diu així, horrorós, em mata. I ara estàs fent pa a casa? Jo sí. Per culpa d'un amic meu també, que el van despatxar de la feina i que es va aficionar a això i va començar a estudiar per ser forner i tal, em va passar el coquet. Hosti, és molt xulo això del pa. Ho trobo essencial, molt bàsic, no? Ho fas en panificadora o al forn? No, ho he provat a amassar jo i fer-ho al forn, molt difícil. Necessites també un espai que jo no tinc i vaig mirant vídeos i preguntant als amics i tal, i amb la panificadora sempre ho he fet, però no m'agrada el pa de la panificadora. No és el mateix. Ara canviaré de panificadora, intentaré buscar una altra panificadora més potent, no sé, però la que tinc jo... Sí, em faig a casa, sí, i és més... Saps que té allò, vull dir que és més sa. He parlat amb la Jordina i em va dir, conscient d'això del gluten, li vaig dir a en Marc que prengués més fajol, més quinoa... Sí. En aquesta dieta et va incorporar cereals sense gluten. Això és una de les coses que va fer. L'altra va ser dir-te que si volies muscular, prenguessis creatina. Creatina i proteïnes. En pols. Sí, els pots aquells de... Allò que ens hem d'imaginar, sí, de seguida jo volia resultats també, per començar la peli transformat. I ho vas aconseguir? Sí. He pujat 5 quilos de múscul, però també una mica d'aquí, de panxa, vull dir que notes que de cintura, de panxa, una miqueta més inflat. També m'ho noto a la cara, també va bé, perquè per càmera, de fet, el que es veu és més la cara, no? És més el bust, no sé si en català es diu bust. Sí, em sembla que sí. Doncs aquest primer plano, no? Però... I de cara s'ha canviat, sí, canviat una mica. I tant. Ahir mirava amb la nena vídeos així de quan era petita, de nit i dia, jo anava pelat al 0, ostres, tu, tenia... Molt més xuclat. Clar, ara estic en 80 quilos, 81. Però és el teu pes o estàs passant? No, el meu pes són 76. I et trobes bé pel fet de passar 4 quilos més del que hauries de pesar? Tinc més problemes a les lumbars, per exemple. I he arribat a passar 89.
en un personatge. Pels personatges sembla que et persegueixi això de pujar molt i baixar molt de pes, perquè t'ha passat molt a un tramvia anomenat Desig, a Morir o no... Sí, sí. Aquests serien els dos extrems, no? A 63 quilos vas arribar a Morir o no. Sí, per fer de jockey. perquè volia guanyar un premi. Quasi. Sí, vaig guanyar. Ets molt alt com per... No, però em vaig quedar... Jo estava molt... Era més jove, també. Estava fibrat i em vaig quedar prim, però tampoc allò... També deus tenir facilitat. Sí. A vegades les dones, que ho he parlat amb actrius, quan un paper requereix engreixar-se sobretot, ojo, no? Perquè a vegades dius, d'això no m'ho trec de sobre, després, o que difícil serà i val la pena, i a tu t'ha valgut la pena sempre fer aquests canvis físics. Sí, ara últimament no tinc tantes ofertes com per anar canviant, però si en sec t'arriba un personatge com aquest, que està molt lluny de mi... Està molt lluny de tu, l'Arístides? Sí. I clar, tu dius... Jo m'ho pregunto, soc molt així sempre amb tot. Em pregunto per què m'ha tocat, perquè això és com si realment, això de que jo m'ho mereixia... Escolta, això és una mica... Això als 20 anys es pot pensar això, no? Que jo soc, jo, però jo penso que les coses t'arriben perquè t'han d'arribar. No és jo m'ho mereixia, és una altra cosa. Estic més assentat i més relatiu amb l'edat i amb els fills i amb els problemes. I a la teva filla la intentes inculcar els valors de l'alimentació saludable? Sí. I t'ha ajudat fins i tot el fet de tenir una filla i dir, ostres, potser jo... Amb el meu fill ho he fet tota la vida. Tinc un fill també de 14,8, és que són del mateix mes, doncs que es diu León, i que ell ha menjat sempre, per exemple, s'ho ha menjat tot. I la gent de petit, quan era petit, em deia, però com és que aquest nen menjava molt, menja de tot? I jo n'estava molt orgullós. Perquè tu vas córrer tu? O perquè també... No, és que... Però córrer-s'ho... A veure, imagina't, no? Jo vinc d'una família de treballadors, no? On es menjava molt bé. Molt bé. El meu pare, tot el que... perquè li agradava molt, no cuinar, perquè no ha cuinat en sa vida, però animava molt a ma mare, eren uns altres temps. Però ell, a la cuina allà, vinga, a veure, què fas, nena, saps? Però una matèria prima al·lucinant. Jo no he menjat mai congelat. Jo no crec que hi hagi molta gent que ho pugui dir. No. Mai, a la meva vida. Jo no sabia... Jo la primera vegada que vaig veure un palito com es diu, de peix, no m'he quedat al col·le mai. Jo anava cada dia, mai m'he quedat... I, clar, m'he alimentat molt bé, he menjat molta fruita de veritat. I això m'agrada explicar-ho perquè crec que és una... És que això se t'ha quedat, és que això és el més important. Això m'agrada per tot el món teu, vostre, no sé si el Jordi també s'alimenta saludablement. També. Doncs és clau, això. És clau perquè això és l'herència, l'herència més gran que tinc de... Bueno, no la més gran, que si m'ha sentís, el meu pare viu aquí, ara aquí a 100 metres. És una d'elles, tres. Una és l'alimentació. Una alimentació que és de la terra, per exemple, dels productes, com es diuen ara, de denominació d'origen? Doncs abans que s'inventés el terme, jo ja sabia quan era petit què era això, perquè nosaltres anàvem a comprar els ous a un poble. No t'ho creuràs, però era un esclavatge pels petits. Però mon pare deia, vinga, avui anirem a l'Ordal a comprar un xai. I demà anirem a Corbera a comprar verdures. I tot era pagès o cases d'aquelles especialitzades en pollastre ecològic, que tot el mundillo alternatiu no existia, t'estic parlant de fa més de 40 anys, 45 anys, als anys 70. Cotxe, tots al cotxe, parafumant al cotxe, perquè això amb les finestres amunt, i vinga, Nino Bravo, i anaves a Santa Pau a comprar mongetes i pa, el pa al costat, al poble al costat. O sigui, aquesta és la meva... El peix, Sant Carles de la Ràpita, a la Llotja.
O mon pare arribava el divendres, que sortia, això ho explico al Mal Martínez, a l'obra que estic fent des de fa 2 anys i mig, amb el Terrat. i la gent es pixa, perquè hi ha un moment que dic, jo mai havia vist el meu pare arribar d'hora a casa, sempre arribava Què feia el teu pare de feina? ebenista, ebenisteria, tenia un taller de mobles. Es plegava tard i arribava quan jo ja havia sopat a les 9, no? Això del pare a la tarda, jo... I quan venia divendres a la tarda, havia plegat al migdia, anava a Sant Carles de la Ràpita, comprava peix, un sac, i arribava a casa a les 6 de la tarda. I teníem una nevera que havia fet ell, perquè l'alimentació, ja et dic, era clau, i no teníem la nevera típica. Tenia un arcó. Sí, de bar. No d'obrir per aquí, no, l'havia fet ell. Una nevera feta d'aquelles de bar, d'aquelles de portes, bueno, xulíssima, no? I això era com era una no era Silestone, es diu, no era un marbre, la cuina era d'acer inoxidable, xulíssim, no? I era una cosa com de 2 metres, no? I tirava el peix allà i sortien els escamarlans i els bous allò caminant i nosaltres, jo arribava, recordo que era així, m'agafava el sobre d'acer inoxidable i aquella visió que els bitxos... Jo he menjat sempre molt bé i era menjar de high level, I home, és que estava pensant-ho, Clar, això no s'ho pot permetre tothom. Es guanyava bé la vida, el meu pare. I era una prioritat, perquè això no ens ho podem permetre... No tenia l'enciclopèdia catalana a casa. No es va gastar. No, no se'ls gastava, perquè ja ell, el meu pare no... Jo és una de les persones, m'emociono quan ho dic, em costa dir-ho, però una de les persones més intel·ligents que he conegut. I no té estudis, però és molt intel·ligent, molt, és un artista. I ho vincules a aquest sentit comú que tenia cap a l'alimentació? De dir, això és important. Entre altres coses, amb la política també, amb les idees, no? Però ell no havia estudiat, ell volia estudiar però no va poder estudiar, va treballar, pam. Ahir m'explicava el meu pare que amb 14 anys li vaig dir, estic rodant a Manresa, i em diu, hòstia, Manresa, jo anava a vendre mobles a Manresa, dic que sí. Dius, i dic, però quan? Tu venedor de... Diu, sí, agafava el catàleg del meu germà gran, que eren tots, s'hi dedicaven tots als mobles, no? I jo agafava el catàleg i agafava el tren i anava a Manresa a vendre mobles, i em venia, i tenia 14 anys. 14 anys! El meu fill té 14,8, i no me l'imagino venent mobles a Manresa, la veritat. Això ha canviat molt, en molt poc temps. Doncs l'alimentació, tornant a això, el meu pare, la meva mare també, d'alguna manera també, però ella era més passiva. Eren uns altres temps també, el prota era el meu pare. Sí, però dius que malauradament... era ella. Sí, però... El xup-xup i la cassola l'havia de dominar ella. La peli, el prota era... Ja, però que et donguin un bon peix però després se'l sàpigues tractar... Sí. No té res a veure, Però eren uns temps on, no només en la meva família, amb la majoria de famílies, la dona, hòstia, per això m'agrada tant, les meves amigues empoderades i que... O més equilibrat, no? Vull dir que tampoc m'agrada quan m'aixaquen a un tio, no? No m'agrada, de vegades m'enfado amb un feminisme agressiu. I agressiu. Dic, no, de veritat. Jo t'enfades si t'ho faig. A mi m'agrada que em facis així, però llavors la resposta a vegades és no, però tants anys de tocar-me, ara jo no vull que em toquis i jo et fotré mà i parlaré del meu xotxo. Dic, no, és obscè, no vull parlar... No entra bé. No. És com amb l'alimentació saludable, intentem no ser talibans perquè... Bueno, no m'agrada per la meva filla. Jo li he de poder explicar aquestes coses tan xules de canvi, però no vull anar-me'n a l'altre... És que jo no sabria com explicar-li ara. Si ella té una profe quan faci segon d'ESO que li diu per què... Doncs mira, també forma part del joc, no? Però jo, com a pare, respirem i anem equilibrant, però no m'agrada descompensar, no? Amb la política tampoc, no parlo mai. Jo vaig, bueno, no tinc la jaqueta, mira, no me l'he posat, jo vaig amb un llaç groc, sempre al porto, ara la jaqueta s'ha quedat allà, però jo no em passo el dia parlant amb els meus fills d'això, ni amb el de 14. On vas, papa? A una mani. Ah, sí? Un altre cop? Sí. Vols venir? No. Doncs no vinguis.
mai obligaré el meu fill. No vas fent proselitisme del lloc amb què tu Sí, però creus. no. Qui vulgui que... Home, quan tenia saber 10 anys alguna no el cosa podia que deixar a casa, però un dia estava fent el tonto i estàvem amb una mànica, llibertat, presos polítics, i estava fent, dic, no estàs bé aquí? Perquè tenia una edat, i diu, no sé què, dic, doncs té les claus de casa i marxa, tenia 12 anys. Va ser la primera vegada que li vaig dir, fot el camp, si és que això no toca, ets un nen. Ara, hi ha edats on això, ja a partir dels 16 anys, jo crec que es pot començar, o si jo veig un comportament que dic, què passa aquí? Com és? Què fas aquí? Però educant, no instruint o en cap dels sentits.